Els efectes dels aldarulls a l'aeroport del Prat ahir capvespre encara s'han notat avui a l'aeroport de Palma, on s'han repetit algunes cancel·lacions. Josep Salmerón, quin és el balanç de la jornada? 6 vols cancel·lats avui als aeroports balears amb connexió Barcelona afectats per les mobilitzacions d'ahir a la terminal 1 de l'aeroport del Prat. En concret, han estat 2 vols d'anada i tornada entre l'aeroport de Menorca i Barcelona, altres 2 a Eivissa i també altres 2 d'anada i tornada entre aquí, l'aeroport de Sant Joan i Barcelona. Tots els vols cancel·lats són de la companyia Vueling, aerolínia que opera a la terminal 1 de l'aeroport del Prat, on es van les mobilitzacions. La resta de companyies que operen entre Barcelona i els aeroports balears no han tingut cap incidència. Centenars de persones han estat afectades avui de matí quan s'han cancel·lat els seus vols, tot i que Vueling les ha ja recol·locades i ja han pogut viatjar a les seves destinacions finals. Ara mateix, aquí a l'aeroport de Palma i a la resta d'aeroports balears, total normalitat pel que fa a les connexions aèries amb Barcelona.